aquí has començat amb un cap, que per cert és molt maca, però no té res a veure amb el cos. Massa gran. Sí, un cap gros. No et preocupis, però estàs molt bé perquè estàs perdent la por, ets valenta, ets atrevida... Molt bé, molt bé. Mira lo que está haciendo, o sea, más esquemático, ¿vale? Mira ahí, mira la manera de hacer las piernas, sin dibujarlas está todo dibujado. Sí. Primero que hemos de hacer, recordarlo, hemos de observar, imaginarnos en esta posición, ¿vale? ¿Qué está haciendo? Está como así, apoyada en algo. ¿Y tiene algo en la mano o no? Sí. ¿De qué color? Marrón. Ahí. Uy. Mira lo... Una de las habilidades de un gran dibujante es saber poner el papel sobre los soportes. Empieza más pequeño y así te da poquín. Tal com estava previst, l'exercici constava de que en una hora, teniu una hora per a fer una construcció efímera, teníeu també que dur una caixa i una llanterna, i el resultat que estem veient compleix una mica l'expectativa, no? Doncs nosaltres volíem començar amb el concepte, en comptes de començar a experimentar, i a partir d'aquell concepte desenvolupar un projecte lligat al misteri. Hem fet algunes referències cinematogràfiques, que també hem fet servir la capsa i la llum per a provocar misteri. La temperatura de color és una qualitat que té la llum que fa que de tot l'espectre lumínic que va, per dir-ho ràpid, del vermell al violeta, tingui més dominants d'un cantó o d'un altre. Això fa que la temperatura de color en tot l'espectre vagi d'una llum molt freda amb el cel d'un dia de sol a una llum molt càlida que és la d'una espelma. Classe consisteix en... És un taller de disseny i fotografia de batxillerat. Estem fent el disseny d'un febrer i un saler que han de ser un conjunt per tal que quedin monògams i tal. I això, estem a la classe de dibuix. Millor que et passis ara una mica i després, en tot cas, recupera si el vols més estàtic o més rígid. Però intenta, que no et quedi així com la primera idea i el primer esbós. Aquí veieu la caixa fosca, igual que teniu l'estenopeica, en la qual tenim aquest objectiu, és el de baix, el que està fent la foto, i l'altre aquí no el veiem perquè el que tenim aquí és un mirall que em reflexa la imatge aquí dalt. Quan vam començar l'equip de direcció d'ara, que és un equip molt jove i amb un projecte de futur, vam reunir diversa gent i vam fer com un brainstorming, una reunió de molta gent. Cada color correspon a una persona, cada persona va agafar un color, cada persona té una lletra, i on hi ha més d'un, és que són coses que realment són urgentíssimes de resoldre. I llavors vam fer una mica aquest treball, que va ser tot un treball de tot un dia. I són els temes que volem treballar durant aquests anys i el tenim aquí posat com si fos un mandala. Hi ha coses des de la gestió, coses que tenen a veure amb el nou edifici, coses que tenen a veure amb un canvi generacional de l'escola, que també ara ens trobarem amb aquestes coses. Un dels temes que marca sempre és l'edifici. Llavors, sempre vam dir que l'edifici ha de tindre un bon traspàs. Per passar bé aquell edifici d'allà, el que hem de fer és despedir bé aquest d'aquí. ¿Algú pensa que té alguna peça a nivell poètic? Tú mismo. Sí. Por ejemplo. A nivel poético, por ejemplo, tengo esta pieza. Sí. E incluso también esta.
de las que más me parece interesante, evidentemente, es esta, ¿no? Fue una idea que partió de qué le pasaría a un pincel, ¿no? Si el pintor no lo usara. Es un chiste, ¿no? Evidentemente le crecería el pelo, ¿no? Todo el mundo sabe que cuando el pintor pinta dentro de en el lienzo, poco a poco se va desgastando ese pelo. Pues esto es justamente la idea contraria. Si no se usa, le crece el pelo. C'est un jeu entre le pinceau, le tableau, qui est une poésie. Jugava una mica amb la idea dels titelles, o sigui, el tema, el format del titella, que amb un pinzell no se pot aconseguir molt fàcilment, en realitat, perquè no tenen massa mobilitat, però, no sé, amb l'estructura del titella he fet una mica el que podia i a la vegada pintar sobre un suport, com una tela seria. Encara no ho he provat, però... Llavors el que es tractaria és d'agafar, com fa l'Enric, començar a pintar amb fulls d'aquests, pinteu els fondos dels 3 primaris i els 3 secundaris. Llavors, a partir d'aquí, munteu aquesta maqueta on les llums i les ombres les distribuïu a partir d'un espai de l'escola, ja que aquest any és l'últim que estem aquí a l'escola, ja com un homenatge, diguem-ne. Plantegeu això, aquesta maqueta, i un cop tinguem aquesta maqueta, llavors el que hem de fer és passar-ho a pintura. La fundació de l'escola és la de l'any 29 i la fundació de l'escola té a veure amb el fill d'un pastisser que es deia Agustí Massana. Llavors, el pastisser era un creador, va ser algú que va començar a posar joguines al costat de les xocolates, etc. Jo sempre dic que és com un predecessor del l'ou Kinder, d'alguna manera. El fill que va dar tot això, en realitat era un bon vivant, un senyor de Barcelona, un bon vivant. Quan va morir solter, va donar a l'Ajuntament una quantitat de cèntims per fer una escola d'arts i oficis pels fills dels obrers. Per tant, diguéssim, l'arrencada de l'escola és una arrencada molt social. I l'altre dia aquí vam penjar aquest paper, que és un paper del govern britànic, que va enviar als llocs de treball oficials i que té a veure amb una relació amb el treball més emocional, amb la capacitat de cometre errors, amb la capacitat de ser assertiu, una mica tot aquest tema d'aquí. Que és una cosa que també a nosaltres ens interessa moltíssim, perquè l'escola és molt gran i sempre tenim la sensació que anem apagant focs. Quan arriben a la illa en què hi ha instal·lada una altra comunitat, ells els hi porten, els hi regalen tots els béns que porten. Aquelles persones, al mateix moment, diguem-ne, aleshores queden obligats a tornar-ho amb favors, amb acolliment, amb protecció i també amb regals al mateix moment. A la nostra societat podríem veure una actitud, no sé si en aquest sentit irracional, respecte a l'oferir béns per una qüestió de prestigi social? Te monté aquí, a partir de aquí te montas las otras 4 que sean proporcionales a esto. Si el pla no és correcte, l'escaire no és correcte i els ànguls no es fixen correctes. Entens? I la suma d'un, només que sigui un grau, fa que la peça no és justa. Que això va de mil·límetres. Totalment. Ara estic treballant amb un petit exercici d'una assignatura que es diu Tallers de Llenguatges, que hem de, a partir del metall, pensar diferents tipus d'estructures, com a partir de mòduls o a partir de diferents tipus de materials, com generar volum. L'únic que no pots fer és retrocedir. Vale, exacte. Si tornes, si li fas el plec, el trencaràs segur.
No? Llavors és millor amb això o amb el martell? Amb això i ajudant-te una mica amb el martell. Val? Estic fent una maqueta d'un bol, perquè ens han encarregat un treball que hem de dissenyar un gelat. I llavors jo haig de fer una maqueta per fer un bol de gelat. Cadascú ha fet el que ha volgut, segons els seus interessos i això, i jo estic dissenyant un bol que faré per termofusat, en plàstic. Vale. Jo soc el professor que intenta passar de les 2 dimensions a les 3 dimensions. O sigui, tots els projectes que es fan a l'escola, que estiguin dintre d'industrial, el que fem és que ens baixen la proposta i llavors a partir de la proposta nosaltres els diem com i amb quins materials ho han de fer i els ajudem a fer la realització. A veure, aquesta és la que vam posar. Aquesta és la que vam fer de mostra. I aquesta és la que hem baixat una mica. Baixat el to. Yo, ¿qué quieres que te diga, Samuel? Yo prefiero más tostado, eh? Bueno, avui no ha sigut ben bé una direcció d'obra, ha sigut triar el color de les peces, no? Ja hem fet tota la façana de gris, ara veiem com aquest gris respon amb la llum i tot, i ara he triat la peça, el brisoleig que posem a l'altra part, que és un color més terracota. El que són tallers estan donant a l'exterior, amb aquest brisoleig, amb aquesta peça que els protegeix una mica de la mirada indiscreta, i tot el que és més teoria, més estàtica, més d'escoltar un professor, dona l'atri. Jo vaig començar fent també tots aquests moviments, no només per crear aquest dinamisme amb l'edifici, sinó per crear terrasses. Tot l'edifici està ple de terrasses perquè els nanos, els alumnes, puguin sortir a l'aire lliure, no? Aguanta aquí, Alison, ¿vale? Has de procurar que ella tingui espai. Vale, molt bé. Ara baixes, has d'entintar, sense fer massa pressió, 45 graus, abdominal. Vale. Ara mirem com ha anat. Vale, està bé. Si haguéssim de repetir, sequem i tornaríem a estampar i cauria la tinta en el mateix lloc. Aquí estem fent tot el procés de la serigrafia, des de la creació del fotolit fins al bloqueig de la pantalla final, i més aviat estem provant que tinguin soltura i autonomia perquè són un grup gran i han d'aprendre a resoldre cadascú els seus problemes de l'estampació. Ara baixem, i des d'aquí sempre cap a tu per a poder controlar la força. 1, 2, separa els dits, molt bé, angle de 45, no cal que facis molta... Ara. Vale. No, t'ha quedat impecable. Vale. Comenta que els 4 els veu molt diferents. I això és que en aquest cas ella va voler experimentar gammes molt diferents per treballar-les no només una temporada que determina un tipus de color, sinó com diferents temporades, una temporada de colors més foscos, una de colors més clars, una de colors més saturats i una de colors més terra, més de tardor. Lo que hacemos nosotros es que primero vemos un poco cosas de otros artistas, buscamos cosas donde nos podamos inspirar para luego crear. Y la idea es hacer una colección y tenemos que crear 4 carpetas de la colección. És com una mena de plastilina que se li dona una forma determinada, llavors la cous. Ah, vale, ja sé què és, la Fimo. És el Fimo, sí, exacte. La cous i aleshores queda... Perquè jo insistia molt quan fem brodats que una cosa és treballar amb materials que ja et venen donats i l'altra és fer-te'ls tu, els materials. Jo estic fent diferents gammes de colors. El meu projecte va d'arquitectura i de moviments arquitectònics i les vanguardies, i és una mica mesclar diversos conceptes i agafar els colors i les formes
i a partir d'aquí començar a construir el que serà el meu projecte. En aquests moments tenim, per una banda, el batxillerat artístic, per altra banda, els graus, els cicles formatius superiors, que hi ha 8 cicles formatius superiors, que són de 2 anys, molt professionalistes, i tenim el grau universitari, que és molt més generalista, però que permet, per primera vegada en Espanya, tenir les arts aplicades com un grau superior universitari, i conjunt amb les arts visuals i els dissenys. Jo estic donant classe en els 3 nivells, inclús en el postgrau que hem començat ara. Som la primera escola d'Espanya que estem fent un postgrau en arts aplicades contemporànies, donat que tenim un grau universitari, i per tant ja comencem a entrar en tot el tema postgraus i màsters. Estas son algunas de mis piezas de proyecto fin de ciclo de grado superior de la Escuela Massana. Aquí podemos ver 7 de ellas, ¿vale? Empecé trabajando un poco esta línea, que era así como para trabajar la fisura, que la importancia estaba como en la grieta, ver un poco cómo respondía al material. Y luego la última fase en la que actualmente me encuentro trabajando es en esta, que era preparar bloques muy grandes, que rompía y luego trabajaba con el escombro y era un poco destrozar para volver a construir, y un poco la idea de como esa idea poética de lo que está roto, que no se puede reconstruir, pero que aún así también es bello. És interessant perquè es veuen les diferents èpoques i les diferents ampliacions, ja que antigament es respectaven molt les construccions d'una a l'altra i això feia que se separés, i el fet de separar generaven un pati. Penseu que és un edifici que la primera pedra es va posar el 1401 i fins ara totes les ampliacions que s'han generat, com és aquesta tauladeta que deu ser de les últimes. Un exemple clar de que aquesta escola és un laberint és aquest espai que entrem ara. Fixeu-vos que és un arxiu que podria tenir un vincle directe amb la biblioteca, que el té, però no és un arxiu d'accés a la biblioteca, perquè tots aquests documents que són anuaris només es té accés a partir d'un pati i no directament de la biblioteca. Tu creus que l'hem de rectificar o què? No. Potser moure uns mil·límetres, Sí? però jo crec que no. Jo crec que queda bastant bé. Sí, sí, sí. Sí, pues ala, dale. Dona-li quantes còpies hi ha? Unes 4, 5, no? Havíem fet. Ara n'hi ha 4. Eh? Ara n'hi ha 4, n'hem fet 5. Vale, doncs dona-li 4. Doncs aquí estem, un altre cop al pati general de l'escola, als jardins de Rubió i Lluc, i jo crec que el laberíntic d'aquesta escola, la gràcia que té és que funciona com a lloc de trobada. O sigui, et vas trobant a gent, com ara he sortit d'una porta secreta i he trobat a la gent del pati. I ja està. Jo crec que és important el veure que nosaltres no treballem en base a disciplines tancades, sinó que intentem crear sinergies entre moltes disciplines que puguin conversar entre elles, com pugui ser, per exemple, el treball en un objecte, el treball en un espai, el treball en un llibre, per exemple, pot acabar sent una peça que realitza un alumne un llibre, i ens agrada molt el que ells mateixos facin la decisió del seu propi recorregut, un poc, cap al camí de la seva autonomia com a alumnes. Que la meva idea era com posar una pantalla davant o alguna cosa així, però després aquí ja gira el cub.
Sí, és que sí. O una malla, no? Que sigui algú translúcid. Una mica, potser. Bé, jo estic a la càpsula de videomapping de llenguatges i ara mateix estem intentant... Bueno, hem treballat amb un programa super digital de creació 3D en digital, aleshores és intentar quadrar aquest plantejament 3D que hem fet amb ordinador amb la realitat, no? El que hem fet és modelar aquest cub, aquest prisma amb l'ordinador y aleshores després cuadrar la llum, els efectes, etc. Y fíjate, ¿no? Estás superando el área de seguridad, entonces yo lo que haría es, claro, trabajando con la escala, lo bajas un poco, ¿sí? Y ahora la última cosa que podrías hacer es cómo le podemos aplicar aquí algún ajuste de color o algún ajuste de contraste, ¿vale? Aquí tienes un buscador de ajustes y le puedes buscar, por ejemplo, la opción de niveles. Coge estos fotogramas y ve comprobando que estén correctos. Li fots la làmpara amb dos pinces i te difumina molt la llum. I no tens una llum tan que te desenfoca, i queda s'obre molt la llum. Clar, això... Més curvat. Si no t'interessa que sigui tan brus. Si aquí n'hi ha música, això no pot estar buit de música. Té que estar juntat aquí, en el sentit que no és un buit. És un buit en la imatge, però no és un buit en la música. Hi ha una exposició que va començar fa 3 anys, a proposta de l'Arnal, que coneixen l'Arnal, que implica una escola d'Hamburg, una escola de París, una escola de Bologna, una escola de Tòquio, una escola de Bristol i implicada, però ja no hi són, una escola de Nova York, la Parsons, que és una col·laboració, és una exposició que tant fem amb alumnes del cicle com amb alumnes del grau sobre un tema. Aquesta exposició enviem els originals i es fa a l'Aliança Francesa i això està encarrilat. Això aquest any hi ha més accions que ara us ho explicaré. Això està encarrilat i això era independent de la nostra assistència. Fem 2 tipus de reunió, bàsicament. Unes que són més de solucionar coses del dia a dia i unes altres que són més especulatives. I intentem que més o menys sempre hi hagi com la base estable de l'equip directiu, però que sempre ens vagin acompanyant altres personatges de l'escola. Per exemple, què és el que més us crida l'atenció, tot i que no és el projecte, sinó que és com recreació del que hi ha allà, què és el que més us crida l'atenció d'aquests dibuixos? El color y que ha hecho un estudio sobre el mobiliario de anterior para hacer una propuesta para... Correcto. Y yo creo que eso es un tema pues muy importante, ¿no? Porque luego le ha servido como de herramienta para poder continuar a la hora de seguir proyectando, ¿no? Después tiene todo, esto es de forma similar, ¿no?, a lo que tenéis vosotros, todas las fichas de mobiliario, etcétera, pero de alguna manera de un vistazo, ¿no?, d'un ventall veiem ràpidament la idea i la proposta de projecte. Hem d'agafar una idea i hem de poder-la sostenir explorant totes les connexions, les associacions lliures que ens puguin sorgir. Tu tens pèsols, tens pluja i, si vols, fins i tot tens vall. Explora-ho. Jo crec que aquí és, però t'has quedat amb la repetició de la mateixa fórmula i aquí hi ha molt potencial que no explores. Explora això. En el que treballem directament sobre una peça, amb un plantejament molt lliure,
molt lúdic, en el que treballem d'una forma artística amb molta llibertat, i després farem una aplicació més sistemàtica i més ordenada en un individual i en un plat i del material que aquí generin. La idea és que aquí el generin amb molt de joc i que després el racionalitzin en una aplicació més industrialitzada, com si diguéssim.